La Federació de Falles de Gandia, representada amb el seu president Josep Lloret, es reunia amb l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, per signar el conveni corresponent al 2013, amb una quantitat de 239.447 euros. L'alcalde va destacar la importància del col·lectiu faller i que anava a estar al seu costat i que adelantaria el pagament del proper conveni el 5 de gener del 2014. I contents de poder continuar la marxa normal en tota la sort d'activitats, que són més de 65 actes els que farà Federació de Falles, i per tant entenem que la quantia del conveni és gran, no? Però l'Ajuntament suposa que també valora la gran quantitat d'actes, tant interns com de cara a Gandia, que fa la Federació de Falles i les Falles de Gandia. Nosaltres estarem apoyant a les Falles, com no podia ser d'altra forma, sempre hem estat. En moments que estem passant econòmicament són complicats, tots saben l'herència que té aquest alcalde i aquest govern, i a poc anem digerint. Esperem que este siga l'últim any que hi hagi de problemes en els pagaments, perquè estem digerint, torna a repetir, tot el que ve d'altres legislatures. I, per tant, comprometen, igual com m'ha compromès este matí en la Setmana Santa, que per a l'any que ve l'exercici del 2014 sí que es farà conforme s'ha fet en l'esport, i com ja ens han compromès en les bandes de música, com ens han compromès en la Setmana Santa i en les falles.